Bueno, ara ja han passat uns dies des del partit de Copa i és el moment perfecte per parar-nos a pensar en el que ha aconseguit aquest equip. Perquè en el moment estic segur que ningú llevantinista estava content. Tots veiem la final tan prop que mos va saber a poc. Però ara que ha passat el temps ja mirem pa carrera i diguem, hòstia, som el Llevant i hem arribat a semifinals. Això n'hi ha que disfrutar-ho, ho han pogut disfrutar, poc... esperem tornar a veure-ho, però no se sap si tornarà a passar. Del partit de Copa, destacar sobretot el bé que va jugar el Llevant, perquè encara que tingueren moltes ocasions de l'Atlètic, el Llevant també va tindre les seues, la que tingué Roger la marcà, n'hi hagueren algunes altres que pogueren haver acabat en gol, i tingueren la mala sort de que no, i com dia Paco en la roda de premsa, va ser tot qüestió d'efectivament sort, perquè nosaltres tinguérem una que Gerai la toca, quasi se la marca en pròpia i li pega el palo i el baló és rebotat justet a les mans del seu porter, i la nostra, la que eix un rebot del defensa, palo i gol. Va ser una qüestió de mala sort, poc es pot fer en jugades aixina, però bé. Partit molt bo, molt serio, arribarem a pròrroga, pròrroga d'unes semifinals, a veure quan arriba, quins equips arriben a això. Ens quedarem a no res de passar a la final, no va poder ser, però bueno, contents de l'equip. Ja estem fora de la Copa, s'ha acabat l'acumulació de partits, i ara ja només queda pensar en la Lliga, una Lliga en la que anem molt bé, la veritat, anem 32 punts, Europa no està junt, deuria ser ara mateix el nostre objectiu, perquè mirar per acabar ja queda molt lleig, ja tenim massa punts com per anar pensant en el descens. Ara ja el nostre objectiu té que ser l'Europa League. I és una cosa que, per difícil que soni, no està tan lluny. Estem sols a 5 punts del Villarreal, que és el que marca ara mateix a la sèptima posició, que seria la d'Europa en cas de que el Barça guanyara la Copa, i no està tan lluny. Podríem pensar perfectament que podríem arribar.